un exemple, a fer exercicis de reaccions químiques on hi intervinguin dissolucions. Comencem. Aquest és l'exemple que resoldrem. Es pesen 12 grams de zinc sòlid i es posen dins d'un recipient. Tot seguit s'hi afegeixen 200 ml d'una dissolució d'àcid clorhídric 1,5 molar i es tanca el recipient. La reacció química que hi ha a l'interior del recipient produeix clorur de zinc, que queda en dissolució, i s'observa també un bombolleig degut a l'aparició d'hidrogen. Apartat A. Calcula la massa de clorur de zinc obtinguda en aquesta reacció. Apartat B. Calcula el volum de gas hidrogen obtingut mesurat en condicions normals, 1 bar de pressió i 0 graus centígrads de temperatura. Apartat C. Determina la quantitat de reactiu en excés que queda com a conseqüència de la reacció en cas que algun reactiu estigui en excés. I com a dades tenim les masses atòmiques del zinc i el clor i la constant universal dels gasos amb 3 unitats diferents. Aquí he començat a fer el primer pas d'aquest exercici, que seria el d'escriure la reacció química. Fixeu-vos que l'enunciat ens diu que es pesen 12 grams de zinc sòlid, per tant el primer que hem d'escriure és el zinc sòlid, que tot seguit a dins d'aquest recipient on s'ha de produir la reacció s'afegeix una dissolució d'àcid clorhídric, per tant l'àcid clorhídric està aquós, que vol dir que està dissolt, i que aquesta reacció produeix clorur de zinc, que també queda en dissolució, és a dir, aquós, i que també s'observa un bombolleig de gas hidrogen. Aquesta reacció química però no està igualada, anem a igualar-la. Fixeu-vos que aquí tenim un àtom de zinc, a reactius i a productes també un àtom de zinc. A reactius tenim un àtom d'hidrogen, mentre que a productes en tenim 2, per tant aquí clarament faltaria un 2, i al posar aquest 2 davant de l'hidrogen també significa que tenim 2 àtoms de clor, que són els mateixos 2 àtoms de clor que tenim a productes, per tant ara sí que ja tenim la reacció química igualada. Molt bé, segons l'enunciat, pesàvem 12 grams de zinc, per tant anem a escriure les dades, tenim 12 grams de zinc, i a continuació, dintre del recipient, com a segon reactiu, hi posàvem 200 ml de dissolució d'àcid clorhídric, 200 ml de dissolució, i aquesta dissolució és 1,5 molar. Recordeu que 1,5 molar significa 1,5 mols del solut, que en aquest cas és l'àcid clorhídric, per cada litre o 1.000 mil·lilitres, si ho volem posar així, de dissolució d'àcid clorhídric. Molt bé, les preguntes d'aquest exercici són dues. Per una banda ens pregunten quina massa de clorur de zinc s'obté, per tant els grams de clorur de zinc, això seria la pregunta de l'apartat A, i a l'apartat B ens pregunten quin és el volum d'hidrogen obtingut en condicions normals. I a més ens especifica què són les condicions normals. Les condicions normals significa que aquest gas, que està dins d'un recipient tancat, ha estat mesurat a pressió 1 bar i temperatura 0 graus centígrads, és a dir, 273 Kelvin. Molt bé, per poder contestar la primera pregunta de l'apartat A, el primer que hauríem de resoldre és d'aquests dos reactius que posem dins del recipient on es produeix la reacció, quin d'ells és el reactiu limitant, perquè no tenen per què estar en la quantitat exacta, així a priori no ho sabem. Per tant, en primer lloc hauríem d'esbrinar qui és el reactiu limitant. I recordeu que per saber qui és el reactiu limitant, en general, el que fem és passar aquestes quantitats a mols i una vegada les tenim en mols, fer una hipòtesi per veure si reacciona al 100% d'un dels reactius, quant de l'altre reactiu necessitaria. Però per començar necessitem tenir-ho tot en mols, per tant anem a passar aquestes dades a mols. Aquests 12 grams de zinc, mitjançant la massa molar del zinc que l'he escrit aquí, 65 grams per mol, els passarem a mols. De gram de zinc passarem a mol de zinc, 65 grams equival a un mol de zinc i dividint 12 entre 65 obtindríem els mols de zinc, que són 0,18 mols de zinc. L'altra dada, l'àcid clorhídric, la dissolució d'àcid clorhídric, també la passarem a mols. Tenim 200 mil·lilitres de dissolució d'àcid clorhídric i sabem que per cada 1.000 mil·lilitres de dissolució d'àcid clorhídric hi ha 1,5 mols d'àcid clorhídric. Els mil·lilitres de dissolució se'n van amb els mil·lilitres de dissolució, igual com aquí els grams quedaven simplificats amb els grams, i obtindrem aquí la dada dels mols d'àcid clorhídric, que en aquest cas dona 0,3 mols d'àcid clorhídric. Per tant, com a primer pas, abans de determinar el limitant, ja sabem que de zinc en tenim en total 0,18 mols, ho apuntarem aquí,
i cada àcid clorhídric. En total en tenim 0,30 mols. Ara que ja sabem les quantitats en mols de cada reactiu, és quan farem la hipòtesi per saber quin dels dos reactius és el limitant. En aquest cas, la hipòtesi serà la següent. Si reacciona tot el zinc, quant àcid clorhídric necessita perquè es completi la reacció? Molt bé, si reacciona tot el zinc, significa que reaccionen el 0,18 mols de zinc. Com que, segons l'estequiometria de la reacció, per cada un mol de zinc calen 2 mols d'àcid clorhídric, per cada un mol de zinc calen 2 mols d'àcid clorhídric, mol de zinc es simplifica en mol de zinc, això d'aquí ens donaria 0,36 mols d'àcid clorhídric es necessiten per poder reaccionar amb tot el zinc. Quants mols d'àcid clorhídric tenim? Tenim 0,30 mols d'àcid clorhídric, que ho hem calculat abans, les quantitats que teníem. Per tant, si en tenim 0,30, però en necessitem per completar la reacció 0,36, això significa que falta àcid clorhídric. Per tant, l'àcid clorhídric és el factor limitant d'aquesta reacció. L'àcid clorhídric en falta, és a dir, està en defecte, en falta, és el limitant, i això implica que l'altre reactiu, que és el zinc, està en excés. Haver determinat qui és el reactiu limitant és molt important perquè tots els càlculs que necessitem, tant per l'apartat A com per l'apartat B, per saber la quantitat de producte que es genera en una reacció, sempre s'ha de partir del reactiu limitant. Una vegada determinat que l'àcid clorhídric és el limitat, tots els càlculs els farem a partir d'aquesta dissolució d'àcid clorhídric. Per tant, per calcular la massa de clorur de zinc que apareix en aquesta reacció, hem de partir d'aquest reactiu, del reactiu limitant. Tenim 0,30 mols d'àcid clorhídric. Fixeu-vos que com que el limitant ja el teníem passat a mols, ja podem començar amb aquesta dada, i nosaltres sabem que segons els coeficients estequiomètrics, per cada 2 mols d'àcid clorhídric apareix 1 mol de clorur de zinc. Com que la pregunta no són els mols de clorur de zinc, sinó els grams, com sempre, per passar de mol de clorur de zinc a gram de clorur de zinc, utilitzarem la massa molar, que prèviament he calculat, que és 136 grams per mol. Per tant, cada 136 grams de clorur de zinc equival a 1 mol de clorur de zinc. Mol d'àcid clorhídric se'n va amb mol d'àcid clorhídric, mol de clorur de zinc amb mol de clorur de zinc, i a partir d'aquí ja obtindrem la resposta a aquesta pregunta, que són 20,4 grams de clorur de zinc. Aquesta seria la resposta a l'apartat A, és la massa de clorur de zinc que apareix en aquesta reacció. A l'apartat B ens fan una pregunta sobre el gas hidrogen que apareix. D'aquest gas hidrogen no ens en pregunten la massa, sinó que ens en pregunten el volum mesurat en aquestes condicions normals. Per saber el volum d'aquest gas en aquestes condicions, el que hauríem de ser capaços a través dels factors de conversió és determinar el nombre de mols de gas hidrogen. Igual com hem fet en l'apartat A, haurem de començar amb el reactiu limitant, per tant, amb els 0,30 mols d'àcid clorhídric, però ara, en lloc de convertir-los a mols de clorur de zinc, el que haurem de fer mitjançant els coeficients estequiomètrics és convertir-ho a mols d'hidrogen. Per cada 2 mols d'àcid clorhídric, que ja he posat en el denominador, s'obté 1 mol d'hidrogen. Fixeu-vos que, com sempre, poso els coeficients, el 2 i el 1. 2 d'àcid clorhídric, 1 d'hidrogen. I mol d'àcid clorhídric se'n va amb mol d'àcid clorhídric. En aquest cas, pararíem aquí. No ho passem a grams perquè no se'ns pregunta la massa, sinó el volum. Ho deixem en mols, 0,15 mols d'hidrogen. I ara, si el que nosaltres volem saber és el volum i sabem que la pressió és 1 bar, que la temperatura són 273 kèlvins i que el nombre de mols que acabem de calcular d'aquest gas del qual volem saber el volum són 0,15 mols, ara ja podem aplicar l'equació dels gasos ideals, P per V, nRT, aïllem el volum, per tant nombre de mols per constant per temperatura partit per pressió, 0,15. Com a dades de l'enunciat teníem les 3 constants dels gasos, com que les condicions normals són a 1 bar de pressió, hem de posar la R que està en bars, que és 8,31 per 10 a la menys 2, la temperatura 273,
i la pressió era una pressió d'un bar. El volum que obtenim en aquest càlcul són 3,40 litres de gas, en aquest cas de gas hidrogen, que era la pregunta que se'ns feia. A l'apartat C el que se'ns demanava és la quantitat de reactiu en excés en cas que n'hi hagués algun. En aquest problema sí que hi ha un reactiu en excés. L'àcid clorhídric és el limitant, per tant el zinc no reacciona al 100%, sinó que en sobre està en excés. El que haurem de trobar, per tant, quan se'ns pregunta el reactiu en excés, és la quantitat de zinc que està en excés. El més normal és que aquesta quantitat la donéssim en grams, ja que la dada de l'enunciat estava en grams. Com ho farem per saber la quantitat de reactiu en excés? Doncs, com sempre, començant a partir del reactiu limitant, farem que reaccioni tot el limitant, perquè és el reactiu que s'esgota, i ens preguntarem quant de zinc cal perquè reaccioni tot l'àcid clorhídric. Si nosaltres tenim 0,30 mols d'àcid clorhídric, que sabem que reaccionen del tot, perquè és el reactiu limitant, per cada 2 mols d'àcid clorhídric reaccionaran amb un mol de zinc. A través d'aquest factor de conversió, 0,30 entre 2, que dona 0,15 mols de zinc, aquests són els mols de zinc que reaccionen. Perquè el que sí que sabem segur és que el limitant reacciona al 100%, que s'esgota, i per reaccionar necessita exactament aquesta quantitat. Però nosaltres de zinc no en tenim 0,15, en tenim 0,18. Si nosaltres els 0,18 mols que tenim de zinc li restem els 0,15 mols de zinc que reacciona, ens dona que hi ha un excés de 0,03 mols de zinc, això seria l'excés. En principi ens demanaven la quantitat de reactiu en excés, la podrien donar en mols, aquesta seria la resposta de reactiu en excés en mols. El més lògic, però, com la dada de l'enunciat estava en grams, és que ara això ho passem a grams. Amb la massa molar, evidentment, un mol de zinc equival a 65 grams de zinc i fent aquesta multiplicació trobaríem la massa de reactiu en excés, que en aquest cas ens donaria com a resposta final de l'exercici 1,95 grams de zinc en excés. Una cosa molt important que hauríeu d'haver après en aquest exercici, a part de saber fer càlculs en dissolucions, recordar les unitats de molaritat, etc., és el fet que us adoneu que totes les preguntes d'aquest exercici les hem contestat a partir del reactiu limitant. Els passos que hem seguit per fer l'exercici, en primer lloc, evidentment, hem escrit la reacció química i l'hem igualat, tot seguit hem apuntat totes les dades incògnites, a continuació hem passat les dades en mols i un pas molt important de l'exercici és determinar qui és el reactiu limitant, perquè la resposta a l'apartat A l'hem fet partint del reactiu limitant, hem pogut calcular els grams de clorur de zinc. Partint del limitant, hem pogut calcular el volum d'hidrogen i partint del limitant, hem pogut calcular el reactiu en excés, quina quantitat en quedava. Doncs res més per avui, fins la propera!